Dimecres, arreu de tot l'Estat, es produiran aquestes mobilitzacions convocades per Comissions Obreres, UGT i les nostres organitzacions d'autònoms, però a Catalunya hem volgut compartir-la amb la plataforma, perquè entenem que això no va de rendibilitats de sigles, sinó de compartir lluites perquè aquestes lluites es puguin extendre al conjunt de la societat. També al mateix temps és un missatge molt clar. Aquelles organitzacions que volen utilitzar una reivindicació justa, com és el del control dels preus de l'energia, però la volen utilitzar per un objectiu injust com és l'extrema dreta. Per tant, també davant de les mobilitzacions que darrere s'hi amaga l'extrema dreta, com vam poder veure doncs, Vox, o com hem pogut veure darrere d'una part de les mobilitzacions d'aquest cap de setmana a Madrid, nosaltres la nostra resposta doncs, és una mobilització ampla i plural del conjunt de la societat catalana pel que és una reivindicació que ha de ser justa. Ens diuen que no es poden controlar els preus de l'energia. Jo pregunto, si podem controlar el tipus d'interès a nivell europeu, amb el Banc Central Europeu, perquè amb una altra qüestió tan important i estructural com és l'energia, no es pot. Sí que es vol, o no es pot, o no es vol. Nosaltres creiem que es pot. Per tant, Europa ha de fer front a aquesta situació amb el control dels preus de l'energia, igual que es controlen els tipus d'interès. És un bé general indispensable. Us imagineu els bancs especulant amb els diners i emprovint-nos? No, perquè hi ha un control a nivell europeu i a nivell doncs, dels Estats Units amb la Reserva Federal. Per tant, es fa imprescindible. Aquest debat no va de quan baixem més els impostos per compensar el preu de la llum. Entre altres qüestions, perquè la baixada d'impostos que ja es va produir l'any passat no ha servit de res. El preu de l'energia segueix més car que amb la baixada d'impostos. Per tant, és un instrument que no serveix. Això no va de que consumim menys o tinguem un consum responsable de l'energia. És que hi ha molta gent que ja no arriba al mínim de consum indispensable, no responsable. Per tant, no va de que baixem les nostres calefaccions en pisos vells on les fugues energètiques i d'altres doncs, són molt majors que segurament dels pisos on viuen la gent que diu que hem de baixar la calefacció. Per tant, això va del control dels preus i es fa imprescindible. Quan semblava que estàvem sortint de la pandèmia i de les conseqüències econòmiques, no només ens ve la guerra, sinó que també ens ve la pujada del cost de l'energia. Segurament utilitzant l'excusa de la guerra s'està especulant en l'energia, sinó perquè no treuen el preu del gas com l'element determinador de l'energia elèctrica quan és el que té menys pes a l'Estat i és el que està destrossant el preu de l'energia. Per què ens estan cobrant la gasolina quan l'anem a posar en el preu d'ara quan han comprat el gasoil o el dièsel o la gasolina fa no sé quantes setmanes o mesos abans amb preus més barats? Per tant, s'està especulant i s'està abusant el preu de l'energia. I a més, si les empreses tenen dret a pujar els preus per l'augment de costos, els treballadors tenim dret a que pugin els nostres salaris per l'augment de costos. No només el cost energètic és un element de l'economia i de les empreses, sinó també de les nostres llars. Per tant, cal una resposta el màxim àmplia possible, el màxim plural possible per un objectiu que és tan senzill com que la gent pugui arribar a casa, pugui enxufar la calefacció a l'estiu, a l'aire condicionat, pugui posar gasolina per anar a treballar, pugui posar gasolina doncs, per anar a portar els fills a les extres escolars o les coses que han de fer de cap de setmana, al cap i a la fi, per poder viure amb dignitat. I en aquests moments és una qüestió indigna que els preus tant de l'electricitat com de la gasolina estiguin on estan. Per això doncs, cridem a la mobilització el proper dia 23. 60.000 treballadors i treballadores autònomes i professionals són els que tenim en aquest col·lectiu absolutament insostenible. El cost d'energia per als ciutadans i també per al col·lectiu de treballadors autònoms i autònomes, per exemple, no es pot suportar més quan parlem d'un comerç, quan parlem, en aquest cas, d'un restaurant. És insuportable. Sempre guanyen els mateixos i també sempre perdem els petits, no? Per tant, sempre perdem els mateixos. El carburant, per exemple, en aquests últims 3 mesos ha augmentat més d'un 20%.
el treballador autònom que utilitza el seu medi de transport per desenvolupar la seva activitat, com pugui ser un taxista, un agent de comerç o un transportista on el seu transport està declarat com a lleuger, aquests últims, el transport lleuger, no tenen el dret a la deduïbilitat del gasoil professional, qüestió que reivindiquem des de la nostra organització. A més, indirectament, 140.000 autònoms i autònomes a Catalunya, en aquest cas són els que també utilitzen el transport per desenvolupar la seva activitat, que avui no poden deduir-se'l i, per tant, com a gasoil professional, estan suportant un cost elevadíssim que no poden suportar. Ningú pot treballar sota pèrdues, és obvi. Això s'ha de frenar i és un abús de poder. Per tant, nosaltres sí que, si això depèn de la Unió Europea, el que sol·licitem és que ho aturin ja. Ja n'hi ha prou, el tema és urgent per al benestar, en aquest cas, no només del col·lectiu d'autònomes i autònoms, sinó també de la ciutadania d'aquest país.